convidat del Rellisquin 2024. El Festival Rellisquin, per si algú no el coneix encara, és un festival que fem aquí al Poblenou dedicat a projectar vídeos, documentals, ficcions sobre ciutat i que sempre volem que tractin doncs, el festival temes de ciutat, que realment vam estar mirant a Barcelona i no hi ha cap festival de cinema dedicat a parlar de conflictes urbans. I aquesta era una miqueta la idea de fer aquest festival aquí a Poblenou. Temes com l'especulació, gentrificació, el turisme, la tercera edat, diversitat sexual, temes que ens trobem a la ciutat doncs són els que sempre doncs intentem donar cabuda en aquest festival Rellisquin, que enguany celebra ja la quarta edició. Allà tenim les dates, que ja estan publicades a l'octubre, del 10 al 13 d'octubre serà aquesta quarta edició del festival. Estem tancant la programació. Sí que us podem anunciar que tenim ja un documental que ens fa molta il·lusió de tenir, que és l'estrena al Poblenou d'un documental dedicat al Garatge Club, a la sala de festes del Poblenou que va desaparèixer fa uns 20 anys i que podrem fer l'estrena, es va estrenar a l'Inèdit, i que ara el podrem veure aquí en el marc del Festival Rellisquin. I també recordar d'on ve el nom no? del festival, el Rellisquin, especialment per la gent que ve del Raval, que potser no els hi sona i diu què és això del Rellisquin. Sí. Doncs és el nom amb el que es coneixia el cinema popular, el cinema de barri més gran del Poblenou, que va desaparèixer l'any 84, que actualment és el centre ideal que està a Doctor Trobeta. I que la idea era reivindicar un nom popular, perquè estàvem veient que aquest nom popular estava desapareixent. Tota la gent que porta aquí molt de temps al Poblenou, la gent gran, al cine no li deia l'ideal, li deia el Rellisquin, i ens trobàvem ara que les noves generacions doncs, aquest nom ja es perdia, perquè com que no existia el cinema, i vam parlar doncs, quina millor manera de fer un festival que reivindiqui aquells noms que formen part de l'imaginari popular, que no estan a cap pancarta, a cap cartell, però que la gent doncs, el coneix. Com és, per exemple, el cas dels Pescadors, per exemple, o la Paperera. Llocs d'aquell barri que són noms que la gent coneix, però que no estan a cap lloc oficial i que doncs, seguim reivindicant que la gent li digui les coses com li doni la gana i no com ens diuen que els hi han de dir. No? I aquesta era la idea doncs, del Festival Rellisquin. I res, l'any passat vam arrencar una secció dedicada a barris de Barcelona, vam arrencar amb la Barceloneta per conèixer una miqueta doncs, les seves problemàtiques, les seves situacions, els seus reptes de futur, i aquest any doncs, fem la segona sessió dedicada al Raval. La idea és veure uns vídeos, com que som un festival de cinema, doncs veure audiovisual dedicat al Raval. Són uns projectes que estan fets per gent del Raval, això és una cosa que em sembla molt important, i després doncs, farem una petita xerradeta amb la Verònica Santos, la directora de l'Institut Miquel Tarradell, i l'Iñaki García, que ens ve de l'associació local, amb els que podrem parlar doncs, una miqueta de la situació i reptes de futur del Raval. Dir-vos, fem una miqueta de llista del que veureu. El primer és un documental que és del 2011, és a dir, ja té una mica d'uns anys. Veurem un fragment que es diu Som del Raval, que és un documental que es va fer en un projecte que es deia Mirar el Raval, un projecte vinculat al Centre de Cultura Contemporània de Barcelona. De fet, hi participava una professora de l'Institut, però ja fa 15 anys d'aquest projecte. Després, un altre que veurem és Vivim al Barri, que era un projecte de La Selva. La Selva és una entitat d'aquí al Poblenou que també fa audiovisual, que va ser una de les impulsores del Festival Rellisquin i que també ho van fer en col·laboració amb la Filmoteca. Val? Vivim al Barri, que també doncs, és un seguit de testimonis sobre el Raval. El tercer es diu Recorreguts, que és un curtmetratge del 2018 de l'Institut Miquel Tarradell, i l'últim, un videoclip, també de l'Institut, fet per els alumnes de quart d'ESO, que el van fer el 2023, és a dir, just ara fa un any. Per tant, tenim documentals, videoclips, ficcions, una miqueta doncs, així una barreja de projectes. En total, tots aquests projectes són 40 minuts, val? Per tant, seria una coseta més o menys ràpida, i després fem aquesta xerrada amb els nostres convidats d'avui. I abans dels vídeos també tenim una primícia. Ja que heu vingut, tindreu l'honor de poder veure l'espot d'aquest 2024 del Festival Rellisquin, que encara no s'ha vist enlloc, només l'hem vist uns escollits i avui vosaltres teniu aquesta gran sort de poder veure l'espot que farem públic el mes de setembre per fer una mica doncs, de promoció del festival.
Gràcies per venir, sé que és un dia complicat, la veritat, merci per la gent que veniu del Raval i també doncs, per la gent que ve del barri, per poder venir avui amb nosaltres. I res, després fem una meta de xerrada, val? I seguim parlant del Raval. Gràcies. I quan vam fer la reorganització urbanística de tota la Rambla del Raval, a nosaltres ens va afectar perquè ens van tirar la finca a terra, com molts d'altres veïns que també van tindre que marxar del barri. Jo me chamo Anna, agrupació del col·lectiu de putes indignades del Raval. Levo muchos años vivendo y me prostituyendo dentro del Raval. O conflicto lo hacen las personas que llegan. Não é assim as pessoas que já vivem aqui. Quando eu falo de conflito, é não entender minha forma de viver. Então, conflito é as pessoas que fazem, quando chega, que eles dizem que é um bairro conflitivo, são as pessoas que acabam de chegar. Porque os antigos vizinhos do bairro, pois não desisto. Estou encantada de viver aqui. É o melhor me tirei desse bairro. De la maneira que quiera vestir. Puede hacer lo que quiera, que nadie se va a meter con sus costumbres. Ya bien, culturales, ya bien religiosas. Para mí el Raval es libertad. Había muchos problemas políticos en mi país y la delincuencia está en un grado ya alto. Yo dije, no, a lo mejor me voy, como que me maten a poco de aquí. No, yo no estaba de acuerdo con eso, yo no quería irme. Y llegó un momento en que no me escucharon. Calles Patitas, Barrio San Parí, Cultura. Gent que respecta. Un barri que acull a tothom que entra. En el barri de Raval no es viu una vida normal. Un barri massa poblat amb un nom molt tacat. Després vaig a Pistanera i veig com els de veritat. Hi ha un gran ambient amb molta qualitat. La Rambla del Raval sembla un carnaval. Molta vida, molta gent.
gent, un espai com cal. Aquí la gent ve a fer una vida normal com qualsevol persona, com qualsevol mortal. Mendoza, Raval, Màxim, Deixarà, Índice de Gente... El Raval, en els últims 10 anys, jo crec que tots els grans temes, no?, en aquests vídeos. I volia començar preguntant-vos, per vosaltres, a nivell personal, què és el Raval, per vosaltres? Jo primera? A veure, jo no soc del Raval, sinó que treballo allà, i una de les coses que vaig al·lucinar, jo havia treballat a la mina, havia treballat en altres barris, i una de les coses que més vaig al·lucinar quan vaig arribar és que tu els deies als alumnes, no, què falta de fer, no sé què, i tots venien. O sigui, és com... Bueno, és una altra manera d'entendre, o sigui, és una educació, per exemple, l'educació als nanos, és com... És una altra manera d'entendre la vida, que crec que és una mica, moltes vegades, com nosaltres érem abans. I jo crec que és un món ple d'oportunitats, que tots es queixaven, no? Que sempre diuen les coses dolentes. I crec que és el futur, una mica, perquè, bueno, no m'enrotllo, però sí, el que sí que hauria de ser Barcelona és com altres grans ciutats europees o de qualsevol lloc, que tu vas allà professionals que són profes, que són metges, que són, bueno, de qualsevol, cineastes, el que sigui, i que són de diverses cultures. Aquí no passa. Aquí està super segregat. I jo crec que és com una mica el futur, perquè han de sortir cap a fora, i ha de ser la Barcelona del futur. Perquè no pot ser. Iñaki, per tu què és el Raval? No sé ben bé. Bueno, a mi el Raval em va treure en una època en què representava una mica tot l'alternatiu a Barcelona. No? La gent que tenim una edat ho vam viure, però la gent nova no pot imaginar, pues, que el Raval, inclús tots els espais que han sortit ara, era d'una altra manera, perquè els centres de les ciutats eren barats i era on la gent podia arribar amb un preu baix i trobava comunitats pròpies, en fi, no era tan jutjada. Això connecta, per mi va ser un descobriment. Va ser també una introducció. Jo venia del Poble Sec, de Sants, del País Baix, no? Però fa 40 anys fèiem la vida al Raval i vam obrir l'espai una mica per aquesta raó. Al Raval t'integres després d'un temps, o sigui, descobreixes, la gent et reconeix, no és fàcil. Com vagis de listillo, pues, ho tens fatal, com jutgis a la gent d'entrada, pues, com no coneguis el territori, bueno, com a tot arreu, però ja molt més intens. Per mi és un territori en disputa, encara, o sigui, hi ha territoris que no són, ja són dels diners, per dir-ho com a simplona. El Raval té una lluita constant, que és la seva història, entre la vida de la gent i el que se li vol fer imposar. Pues, aleshores, que encara no està perduda. O sigui, per mi és aquest el misteri, com, perquè un veu la Barceloneta, el Gòtic, jo he viscut el Born, doncs, pues, hòstia, va vint anys. Estan perduts ja. Bueno, mai se sap, perquè no està... Però bueno, ha canviat molt i en canvi, el Raval, no tot el Raval, també s'ha de dir que no és el carrer Hospital, és una frontera des de los romanos, o sigui, era la Via Augusta, vull dir que el Raval, no sé si heu vist en construcció la pel·lícula, és molt divertit, però surt, o sigui, la que tires una mica, escarbes una mica al barri, surt. Memòria, història per tot arreu. Ara, té una memòria rebel, o sigui, el Raval té una història de rebel·lia frente a l'imposat, d'alternatives, des de sempre. No? Matar al xino, el llibre del Miquel Fernández, explica molt bé tot això. I aleshores encara aguanta, sobretot més el Raval Sud. La comunitat filipina està al costat del Muenten, com Fernandina, tot això que conviuen, pues, jo què sé, el més xupiguai de Barcelona, amb la comunitat filipina, que està apalancat allà i no la mou ni Déu, no? I són un altre. O sigui, trobes espais, o el que toca a mi, l'Àgora Juan Andrés, la part de Riereta, mantenen encara unes formes de viure, pues, que són les d'aquesta ciutat. Ara és una lluita, eh? O sigui, és una lluita diària, no és
I en aquesta lluita diària, quin paper ha jugat el local i en quina situació us trobeu ara? Perquè precisament heu viscut un moment on a petita escala o a escala més personal heu viscut també les problemàtiques de l'accés, per exemple, a tenir un espai en aquesta ciutat, no? Bueno, la gent del Raval, la vida és lluita. O sigui, jo crec que la gent ho explicarà la mar de bé, no? Jo pensava, hòstia, ho explica millor que jo, la veritat. O sigui, estan acostumats, han vingut de... I sempre és lluita, sempre és conflicte, sempre és... Aleshores, està molt acostumat i això la fa molt sàvia. O sigui, el Raval aprens un mogollon. Sempre es diu, vosaltres, com que som els que aportem, no tu res, continua. L'Anna, la brasilera, que obri l'Àgora quan em descrans, que jo estava flipant perquè són els espais. Farà 10 anys a l'Àgora, jo recordo quan vam ocupar, que érem... Clar, vosaltres, com a el local, quan fa que vau fundar-lo? 8 anys. 38. Bueno, al local quan vam arribar, la gent al carrer es mirava com diuen aquests són drogadictes que no volen treballar, que estan tot el dia de festa, i bueno, després d'uns anys, hòstia, pues, treballen molt, són molt bona gent, no són tan estranys. Aleshores, les jaies del barri és que han vist de tot, jo sí trobo, jo què sé, l'home que ha sortit ara, bueno, no podem, però tenia l'àvia, una pizzeria que era el més barat i el més puto de Barcelona, però que ja podia menjar el que no tenia un duro. No? Sí. Pues, aleshores, clar, som gent que això podia fer al Raval, i ho volia fer al Raval. O sigui, el local que hem sigut, jo crec que és el nostre cert, és una palanca. O sigui, la gent quan té un problema ve al local i pensa, hòstia, algú em dirà. Jo poso exemples. Pues un dia a les 8 de la nit ve una família musulmana amb tres nanos, amb les maletes que estaven al carrer i que venien i que a més no ens enteníem, bueno, va ser un merder. I clar, ve al local i jo sempre els pregunto com heu vingut aquí. I li havia enviat l'imant de la mesquita del carrer Hospital, al local anarquista. O sigui, però al final acaba sent un punt de referència, no? Home, no, perquè ells no tenen una xarxa d'això i l'imant sabia, perquè vam tenir un cas dels nou del Raval, d'aquell famoso comando que volia explotar a Barcelona, que tot era muntatge policial. Bueno, totes aquestes et coneixes i van dir, tu ves al local, clar, t'envia una família a les 8 de la nit, clar, nosaltres, pues, gent de serveis que tenien relació, pues, de mirar aquesta dona de tenir un... no pot estar al carrer. O sigui, aquest suport mutu que sortia contínuament són xarxes que et coneixes, que genera confiança i que aleshores t'hi pots trobar aquí en cresta amb la dona amb ell que o amb la monja filipina que ens demana el generador per fer una processió a la Setmana Santa, que jo quan la veig dic, mare de Déu senyor, pues, les dones d'Angeletes i en plan Almodóvar ens ho demana a nosaltres i ha portat pasta, per exemple, per mantenir el local. Clar, explica'ns una mica què ha passat amb el local. Bueno, lo que malauradament passa cada dia, o sigui, l'expulsió de negocis és brutal, o sigui, jo quan veig al barri o gent que ve de fora no reconeix perquè han tancat un... Però és que no és un procés natural, o sigui, els han fet fora perquè és gent que pagava un lloguer i més o menys podia mantenir-se i a més, jo que sé, l'Índio, el magatzem a l'Índio, no sé si heu vist que era pues, un magatzem allà modernista, doncs pues, li va passar a tota... O sigui, a nosaltres ens feien fora perquè volíem vendre el local i l'única garantia era comprar-ho, o sigui, era impossible perquè no tens ni alternativa al lloguer. O sigui, aleshores, bueno, ha sigut una alegria en el sentit que molta gent ha dit, hòstia, el local no, i aleshores, bueno, això que deia el Galeano, no? Molta gent petita fent accions petites, doncs fas coses grans. No? Perquè vosaltres rebeu algun tipus de subvenció? No. Nosaltres un principi que tenim dels pocs que tenim és no rebre subvencions mai perquè, bueno, el Raval és molt important, això, perquè la gent té molt clar el que és institució i el que no. Per exemple, l'Àgora, jo el primer que ens deien les veïnes, però això és de l'Ajuntament o del barri? És a dir, que si és de l'Ajuntament no és del barri? No. Bueno, a veure, si tu necessites, té tot el dret, però tenen claríssim els espais. Aquests xavals, per exemple, bueno, és que quan parles del racisme, el problema del racisme no són els veïns, és el racisme institucional. Aquests, a mi m'han explicat gent que sabeu que han de portar la factura del mòbil perquè si els veuen un mòbil suposaran que l'han robat per la cara. Jo mai a la vida he portat una factura d'un mòbil a sobre, bueno, segur que nosaltres perquè... Aleshores, la pressió institucional
el racisme que sobre els xavals, sobre la... és brutal, o sigui, la vergonya que passen perquè els escorcollen cada dos per tres, la sirena, o sigui, clar, aleshores, jo això no ho puc imaginar perquè no ho he viscut mai, però ells sí. I aleshores tenen molta dignitat, però molta ràbia perquè senten aquesta discriminació, o no sé què. I són el barri, els que són, i sempre ha estat així, o sigui, el Raval sempre ha acollit la gent de fora, i la gent especial era la que més es quedava. Artistes, anàrquics, o sigui, transsexual, jo des que tenia 15 anys he vist, estaven al Raval perquè era el seu lloc on podien estar tranquil·lament perquè les veïnes els assentaven, altres barris. Aleshores, aquest acolliment tan natural i tan especial, pues, per la gent que té vides com les que té, pues, és molt d'agrair. És l'espai on se sent lliure, on pot viure. No? Aleshores, això sí que no. Ara, si tu aspires a tenir una vida normal, sense problemes i tal, no és el teu lloc, no? Sí. Verònica, en el cas de l'institut, heu rebut un premi, que a veure, explica'ns una miqueta això. Bueno, ens va donar la primera Barcelona de l'Educació, i bueno, però no per res que hem fet, sinó és com una mica la trajectòria, perquè l'institut té 25 anys i sobretot perquè treballa molt en xarxa amb totes les entitats i amb, bueno, hi ha els centres culturals, que està tot ple de centres culturals. Veiem aquí, en un dels textos que apareixien en els vídeos, no sé si eren 35 nacionalitats, 25 idiomes, els que sí. Teniu a l'institut. Com es gestiona això? Quines dificultats trobeu en el vostre dia a dia? Que és una mica el que explicava l'Iñaki, que és molt fàcil, o sigui, perquè tothom és molt benvingut. I jo ho he vist amb persones molt diferents o que a priori, per la seva religió, etcètera, igual podia ser que provoqués rebuig. No, la gent accepta moltíssim. És molt fàcil sentir-se acceptat, jo crec que perquè tots es veuen una mica diferents. I a l'hora d'aplicar els vostres currículums pedagògics, no trobeu gent que vagi a ritmes diferents d'aprenentatge? Sí, això. Però no. Això pot suposar un problema a l'aula, sí. com ho gestioneu? Bueno, nosaltres el que fem per gestionar això és fer codocència, és a dir, som dos profes a l'aula en moltes classes, moltes vegades. Però sí que és veritat que hi ha moltes nacionalitats, però també tenim a molts alumnes que ja han nascut aquí, que venen de família migrada, però que el 60% han nascut aquí. El que passa és que a Espanya, si no, un dels teus pares no és espanyol, no tens la nacionalitat. Igual han nascut a Barcelona, però tenen la nacionalitat pakistanesa. Per tant, també imagino que dins de l'aula aquesta ajuda entre els propis alumnes és un element clau. Aquesta solidaritat que parlàvem entre els veïns i veïnes, a l'aula també es reprodueix, no entenc? Sí, total. No, i realment de convivència és que, bueno, no hi ha cap problema de convivència, és una mica un oasi. El que t'explicava una mica és que jo crec que tenen el concepte d'educació diferent al que a hores d'ara es té a molts llocs de Barcelona, no? Que és una mica com bueno, ells han vingut aquí, sobretot les seves famílies han vingut aquí per prosperar, per arribar a la universitat, per tenir un futur millor, i aleshores, clar, això ho tenen, no? O sigui, es volen, o sigui, veuen l'educació com una escala social, no? I sí que em parlaves de que algun dels projectes que heu fet, aquests videoclips, us han generat algun problema a xarxes? Sí, de fet, és el que parlava, aquest últim videoclip que heu vist, l'altre, bueno, això va ser l'any passat, el 23, ara TV3 va tenir la bona idea de retuitejar-nos, i van tenir... En principi això hauria de ser bo. Bueno, van tenir 1 milió de comentaris a Twitter, xenòfobs, però és que no us ho podeu imaginar, i són nens, o sigui, està clar que són nens en un treball de classe, que dius, o sigui, quin malalt pot començar a dir això de, mira, moria la independència i ara al final està des Marroc, Marroc comença a no sé on. Bueno, tota mena de, bueno, 1 milió de comentaris que també hi havia de positius, no? De gent que escrivia, però no sigueu xenòfobs, i... Clar, però els nanos ho veuen, això. Bueno, per sort, nosaltres va passar la juliol perquè a més també es va projectar molt en les eleccions de l'any passat.
es va aprofitar molt. Aleshores, nosaltres vam estudiar una mica què fem, no? O sigui, ho traiem, no? Tal, vam intentar, vam parlar amb ells, òbviament ells ho sabien, però com que no tenen Twitter, o sigui, Twitter, la veritat és que els joves de 17 anys no els fan servir, en Instagram les coses eren més calmades. Aleshores, sí que ens van recomanar que si el treus, aleshores provoques l'efecte rebot, no? Clar, que és com, bueno, un especialista en comunicació, ens va dir... Ja passarà. No, ens va dir, això se va quedar, l'esteu baixant, serà el treus, tornareu a pujar i tornaran a ficar-se amb ells. I, bueno, per això sí que ens ha fet molt, per exemple, aquest curs, hem tornat a fer el mateix projecte i altres projectes de què es posem, no? O sigui, no de què diem, perquè clar, o sigui, és que es pot utilitzar bueno, una gent de fora, perquè és que em fa molta gràcia perquè tothom es tractava d'immigrants i estan fent un rap en català i és que tots són d'aquí, i és com, però què esteu dient? Seguint amb el que parlaves, Iñaki, abans, aquests tòpics de que també sortien, no? De que el Raval és perillós, de que el Raval hi ha droga, que el Raval doncs, hi ha problemàtiques, policia, etc. Són comentaris que venen de fora o és una cosa que es viu al Raval? És que és sistèmic, és tot. Mira, jo cada estiu, nosaltres cada estiu hi ha el culebrón del Raval, cada estiu. Jo podia fer un llistat ara. Fa dos anys va ser les Catanes del Raval. No sé si ho veig. Que dos penjats es van barallar al carrer... No, carretes i robadors, amb dos Catanes, que si és veritat, dos. Jo tinc molta relació amb Mèxic, el tema del zapatisme i tal. No podeu imaginar la de gent que em va escriure, Iñaki, com esteu al local, esteu en perill? O sigui, la gent imaginava que al Raval tu sorties i gent amb Catana anava pel carrer. Sí, és que és patent, però hòstia, clar, els mitjans no tenen vergonya, o sigui, això basta que un ho filmi i es converteix en les prostitutes que actuen al mercat de la boqueria un any, o sigui, cada any, i aleshores l'estat i les institucions. S'ha de fer alguna cosa perquè no pot ser, perquè... I aleshores més policia, més endreçar, netejar, com és possible. Mira, el Jordà, un cineasta que va morir amb un amic, i veí, fantàstic, va fer una pel·lícula que es diu De nens, que és duríssima i que es veu, i que va ser un cas de pederàstia, que va agafar el casal d'infants, bueno, va influir al barri, en el moment, i ell la seva tesi era, es necessitava alguna cosa que fes por a la gent per dir, a més parlant sempre així, s'ha d'actuar com girosia, no? O sigui, s'ha de tallar en canal. I va ser l'excusa perquè Barcelona no ens pot permetre això. Això és el Raval contínuament. Jo tinc mal de cap de les sirenes, no sé si és cert, o sigui, hi ha un robatori d'un mòbil i venen 12 policies, 4 motos, 2 cotxes, o sigui, és un continu estat d'alerta, de nervis, de vigilància, de... Però el veïnat viu amb aquest sentiment que potser des de fora es percep pels mitjans? El veïnat hi ha de tot, però posaré un exemple que abans. Tu en conversació del bar, del terrari, la migració, los moros, tal, no sé què tal, són tal, es va... Bueno, i el Mohamed aquest... Ah, no, aquest és una altra cosa. Com que és una altra cosa? Aquest és un moro mierda que deia aquí, va? Però com és amic teu i el coneixes, és guai. Ara saps què passa? Jo recordo quan vam començar a obrir les botigues, les iaies, o les carnisseries, halal, i ara, hòstia, doncs no tallen tan malament la carn. La carn no està malament, no? No, és normal, però és que la vida és conflicte. O sigui, hi ha conflictes que són normals, perquè hi ha molta vida, molt amuntegats, són molta gent, en poc espai, la indústria turística. Però, si un posés sobre la balança el que podria passar al Raval en funció del que diuen antropòlegs, policies, periodistes i tal, amb el que passa realment, no té cap relació. O sigui, no hi ha assassinats a l'alcalde de l'Espanya, no és veritat. Aleshores, jo crec que el veí viu aquesta... La ciutat ens veu com extraterrestres, o sigui, com... No? Amb por. Amb por. Nosaltres, la botiga nostra, que està al carrer de la Sera, que està a l'hospital, molta gent tenia por de venir, tornant, fotis, però si tu treballes. O sigui, jo què sé, que vinguin robadors en l'època d'un d'altre. O sigui, hi ha l'estigma i al sistema en general li va molt bé, perquè
que això permet fer coses que si no, no. Sí, jo crec que està fent fora la gent, no? Bueno, no, estan fent fora, els veïns. I en aquest sentit, la idea aquesta de portar grans equipaments, com ha sigut la Filmoteca, el CSB, el MACBA, és positiu, és negatiu? Com ho viu això? Aquesta política de fer, no? És el que és. Aleshores, està clar que van decidir en un moment donat fer un eix, un equipament per la ciutat, en funció del turisme, que va ser, i va ser brutal, jo això ho vaig dir. Aquest senyor de la farmàcia que surt, era un edifici que estava molt a prop del local, que era patrimoni, i el van enderrocar i allà no va haver-hi cap control. Bueno, la gent es deia, però la Rambla del Raval, que és bo? Home, clar, que es pot anar al Raval, està bé, però al Raval no hi havia un ascensor. Per què? Perquè l'única forma d'invertir capital privat, sembla ser, o públic, era tirar-ho tot enrere, reformar i fer negoci. O sigui, és impossible, jo et diré una barbaritat. Al barri moltes vegades, hòstia, que no ens toquin això, que ens faran fora. O sigui, una zona degradada és tirar enrere. Una zona guai és fàcil. I és així. Per tant, vosaltres, com a veïns i veïnes del Raval, aquests grans equipaments, us els sentiu com a propis? No. A veure, no, jo ara, parlar de tots igual no se'n va. Bueno, tu, no, però parlem de tots igual. Mira, el MACBA, que tenim una guerra oberta i molta relació, pues, el que fa que els obliga a fer coses que si no, no faria, per enrotllar-se amb el bar, per treballar amb les escoles, amb les metgineres, que són dones usuàries de droga, però la política de la institució va en contra de nosaltres i no està, o sigui, no són espais pel barri. La Filmoteca, quan la van construir, la Filmoteca està feta a sobre de la presó de dones del Raval, o sigui, i no posa res allà, eh? Nosaltres pensàvem, hòstia, això marca, és que hi ha una falta de respecte a la memòria, i quan vam fer la plaça Salvador Seguí, robadors, que és el centre de la prostitució des de l'edat mitjana, encara estan allà. Aleshores, clar, l'únic que nosaltres dèiem, has de conviure, si fer la Filmoteca suposa expulsar tota aquesta gent, no és positiu. I si la Filmoteca, per exemple, aquest documental que s'ha fet, ho va fer el Ricardo, que és un company nostre que ara treballa al MACBA, fent coses alternatives, pues es poden utilitzar. Ara, Liceu, mira, jo per la Gata del Raval ho va passar, nosaltres no vam col·laborar, però ja el Liceu no és una institució del Raval. No pot ser que facis la foto dels veïns del Raval pels arreplegats amb la gran oligarquia catalana. No. Si volen arreplegar-se amb el barri, no hi ha foto. No deia, o sigui, ho sabeu? I que no sigui un dia a l'any. No, però és que ja ho sabem. Ara, mola, perquè això de hi ha un doble llenguatge que ven, però és una lluita entre lo institucional i lo popular, jo sí ho veig clar. Quan lo popular pressiona, lo institucional canvia. Quan no pressiona, van amb barbaritats. Aleshores, clar, què t'agradaria? Hòstia, doncs consultessin quines són les necessitats del barri. El Raval té moltes necessitats. Per exemple, el Raval, jo viuré 4 anys menys que veïns de la mitjana de Barcelona perquè sóc al del Raval. Aleshores, hòstia, això és prioritat. Quan al cap del Raval, el MACBA, per fer l'ampliació, la que ens va liar i que estàvem en contra de la cultura, ves a la merda, home, estem parlant d'un cap. Que no ha de ser o un o l'altre. No, per la gent és més prioritat que tu ampliïs el teu museu. Això si no ho entens, i a sobre em poses a mi, estic contra la culpesa, la merda. O sigui, els reis deia, però si és que això ho sap tothom, que és més necessari. Però ho has d'ajuntar perquè no. Aleshores sí que hi ha aquest sentiment, ara, que també és orgull. I això jo veig els xavals del Tarragui i estan orgullosos perquè saben que són els estigmats, però saben que són la bomba. I en aquest sentit, parlant de l'institut, el que seria, per exemple, les situacions que viuen les famílies, les pors, el desnonament, això com afecta en els nanos en el seu dia a dia a l'escola? Perquè imagino que ha de ser complicat, no? Quan tens la família en situacions doncs, de vulnerabilitat, de centrar-te en els estudis. Sí, clar. Com ho gestioneu, això? Bueno, doncs moltes atencions individualitzades. Nosaltres, una cosa que tenim és que tots els professors són tutors a l'institut.
aleshores jo també, com a directora, aleshores tens a 6 alumnes que són teus. I clar, és molt més fàcil arribar aquests alumnes quan en comptes de tenir-ne 30 o 27, cada tutor en de 6, doncs parles a les famílies, parles amb el nen i aleshores li pots anar fent aquesta orientació i aquest tip pots anar amb el nen fent aquesta trajectòria. I el professorat s'hi posa bé en això? Sí. Sí. Això de que tothom hagi de ser aquesta feina. És que és així, o sigui, clar. I no marxa. No, és que també, a veure, també hi ha com un tipus de professorat que ve, que no ve qualsevol a treballar al treball, o sigui, i molts venen amb por, o sinó perquè es coneixen, ens han conegut, el projecte educatiu està penjat a la web, que el poden llegir, i ningú ens ha dit mai que no. Bueno, poden fer-ho millor o pitjor, no sé, o poden, però no, en això no. Sí. Per tant, la clau és poder tenir que és molt, clar, que moltes vegades el que des de l'escola es diu, no? Que les ràtios estan desmesurades per un sol professor, és impossible donar un servei personalitzat. No? I després, bueno, el que ell deia, que està molt en contra de totes les entitats culturals, que jo ho entenc... De les grans entitats. Però no, sí que, per exemple, a nosaltres, com a institució, és que, clar, que els nostres alumnes puguin anar 4 hores al CCCB a fer classe cada setmana, 4 hores a fer 2 assignatures als alumnes de batxi, i tu els dius al CCCB, bueno, pues estem fent aquest projecte, bueno, pues aquest filòsof ve, o el de intel·ligència artificial ve a fer-los una xerrada. Clar, és tenir unes oportunitats que molts instituts volguessin també, no? Que això està bé. Sí. A veure. No, perquè és un tema molt important. A veure, s'ha de distingir, una cosa és la institució i una altra la gent que treballa a la institució, no? Però això ho confon molta gent amb elles, per exemple, serveis socials, l'institut, el CAP. O sigui, nosaltres tenim la sort de que a Raval, com ens coneixem, en lluites, per conflictes, perquè quan millor et coneixes, vas a una relació i unes conflictes i entens que el conflicte no és amb les dones del CAP, amb les treballadores del CAP, perquè a més és l'únic, són els únics espais del barri, jo ho dic sempre, que reben a tothom. O sigui, al CAP van legals, il·legals, bebès, iaios, putes, musulmanes, cristianes, evangèlics, va tot. O sigui, tenen palpa la realitat del barri millor que jo. Aleshores, jo aprenc molt. Ara, què fem? Què fem nosaltres? Quan arriben conflictes, dius, hòstia, aquí la institució no arriba, esteu vosaltres, però jo t'ho derivo, el meu regalito, tu estàs predisposat, intentem fer coses en comú. A la institució això no li agrada i crea un munt de problemes sempre. I aleshores la gent del barri es confronta amb les treballadores, que són les que es troba davant, o entén i aprèn que poden ser aliades i tal. Ara, amb la institució, jo et dic la veritat, quan hi ha un conflicte real, i per mi ve el problema, tot Raval, que és el gran holding, que és una fundació i que paga la Caixa i tot Déu, i la dona filipina que ha sortit, que és una meravella, treballa a tot Raval. Aleshores, jo tinc relació amb ella, però tot Raval sabem que si hi ha un conflicte al barri no es podrà posicionar mai perquè diran, ei, també entenem que per aconseguir que els barris aconsegueixin mantenir la seva essència, que siguin pels veïns i pels veïnes, que no els expulsin, al final la clau és l'associació, és que la gent estigui mobilitzada i estigui activa. Perquè a més també hi ha molts barris que una mica han claudicat davant de la lluita. Això ho sap tothom i molta gent té enveja del Raval, que ens obria un barri, i és dir, jo sé que al Raval passa una cosa i, per exemple, el local, nosaltres a vegades convoquem en una hora i saps que aniran 100 persones, però no perquè diguin, oi, que bo el local, no, perquè estan pendents, activades, i si la cosa és important, s'activaran. Aleshores, clar, això és un guany, això et permet, quan la pandèmia, jo recordo, doncs, quan va ser el desastre, que imagineu al Raval, el que suposava una població que no estava controlada perquè no existia, les cues davant de ser la gent que no sabia, doncs pum, comences a activar les gent imaginatives, amb molt, i en una setmana tenies xarxes de suport mutu, els gitanos, l'església evangèlica. Nosaltres actuàvem amb l'església evangèlica dels gitanos. O sigui, tothom es posava en comú perquè coneixes el barri i no tens tantes històries. O sigui,
l'objectiu és comú, doncs passa en comú i ningú manipula ni... Però al final sí que hem de deixar de queixar-nos de veu i passar a actuar, perquè no, si al final... No, però ens hem de queixar, Però, em refereixo a passar de la paraula als fets, perquè si no al final no, passen per sobre. Un altre exemple, jo miro sempre les eleccions, tot i que sóc anarcoclàssic, qui vota? És molt important. Quanta població del Raval no té dret a vots? Que és més d'un 30%, crec. I per exemple, penses, hòstia, aquí Vox, o sigui, los fachas arrasaran. No. Bueno, la obligada, perquè no els deixen votar, l'abstenció, que cuidado, que no és només de passar, sinó de desconfiança, i després la majoria del barri no vota les opcions fachas. Quan seria, com s'explica això? Quan seríem un barri, un exemple per a aquesta xarxa, suport mutu, consciència comunitària, i la gent diu, això no és el meu rotllo. I, hòstia, i a mi sempre deia, ui, al Raval estareu plens de Vox. Pues no, mira, pues no, n'hi ha més a Sarrià, igual que... Bueno, que duri, que duri. En tot cas, perquè si jo estic aquí xerrant, no sé si algú vol comentar alguna cosa o vol fer alguna pregunta, alguna reflexió. Bueno, jo, sí? Jo volia preguntar, jo no visc al Raval, però treballo, és que és veritat que és un barri que t'atravessa molt acompanyant històries de vida. És un barri que tant professional com personalment, si estàs una temporada allà, et fa, no? Et remou molt per dintre. I més, quan estaves parlant, sí que és cert que cadascú té el seu rol, no? Està l'administració, està tant, que és més com, no? Més decisions polítiques, més això, i a més els treballadors i les treballadores que estem més a peu de carrer, que és una altra història. A nivell d'entitats, doncs n'hi ha entitats com Tot Raval, no? Que també doncs, tenen aquesta, no? Situació. Doncs. Però penso que cadascú en el seu rol podem, a vegades això és de divide venceràs, no? Cadascú en el seu rol podem mirar de caminar conjuntament. I em feies pensar, dic, ostres, com podem fer perquè parlaves de l'anarquisme i tot això, que això també no? És una realitat però també és molt utòpic, i jo sóc de la que tinc la meva utopia de que l'administració alguna vegada pugui funcionar de la mà del fons que vosaltres teniu. I com poder construir canals d'anar de forma conjunta, administració com a tal i vosaltres, si no sentir això, que si és el de l'Ajuntament no és del barri. Mira, bueno, jo t'explico la que tenim nosaltres, que som molt especials i molt raros, però nosaltres, primer, la gent agraeix molt la claretat. O sigui, si tu fas un discurs superradical i després estàs demanant subvencions en cada dos per tres, per exemple, ets un bocas. O sigui, bocas vull dir que et perden el respecte. Si tu defenses, okay, no, jo crec que pues, tens tot el dret. Nosaltres, per nosaltres és fonamental l'autonomia, o sigui, per solo de les subvencions. A nosaltres ens han ofert subvencions tot Déu, des de Convergència, Comuns, no ha dit tot Déu. No, és un principi bàsic per nostre, de llibertat, d'autonomia, perquè a més, i el barri ho sap, una cosa que fas amb el teu esforç no valores mai igual que una cosa que te l'han donat. Això és principi, no humà. Aleshores, això no vol dir que l'Estat faci amb la pantalla, faltaria. Faltaria que una i nosaltres les exigim. Però jo sóc de l'opinió que el Raval té un avantatge, que és ingovernable. O sigui, el Raval mai podrà, perquè són tantes comunitats que com no les respectis, quan arriba un grup o tal que vol representar tothom, li l'has cagat, perquè és impossible. O respectes i busques. No és tan difícil buscar l'acord, per exemple, l'administració no consulta mai. Nosaltres demà tenim la presentació del pacte per ciutat i si consulta. Consulta el gremi d'hostalers, consulta a les fuerzas vives, però a la gent normal i corrent. Ja han complit els instituts, nosaltres diem, pues, reuneix als treballadors, a la gent, a les famílies i parlem, perquè la gent no és idiota. O sigui, l'administració és lenta, és cara. Cada vegada els protocols són més, i la gent són més directes. Aleshores, què fem? Obligar l'administració a fer la nostra estratègia, el que no li agrada fer. I amb això estem d'acord, tu i jo estaríem d'acord, per exemple. Jo dic, les biblioteques del barri, vaga de biblioteques, és que tot és igual. Nosaltres, jo tinc fent una pancarta de suport, posem la foto, la gent ho agraeix que no vegi. Les biblioteques del barri tenen unes treballadores com tot brutals, que donen tot el dia, que
les nanos de Raval van a la biblioteca, els deia tothom, des de per, tenir aire condicionat a llegir o consultar, que sí. Hòstia, doncs nosaltres fem una relació amb elles i després anem a l'Ajuntament i diem no hi ha dret que tingueu treballant aquestes dones en aquestes condicions. Aleshores, jo crec que respecte més si saben que aquesta dinàmica de les institucions de cooptar, de, no, de afavorir a uns, no, no. Això, per exemple, nosaltres en el CAP, perdoneu, sinó perquè jo, el meu servei va molt ràpid, la lluita pel Carnaval Nord ben tenia els reaccionaris, tothom estava junts. Per què? Perquè, hòstia, és un cap, és, i les adultes. Ara, quan vam, haver, quan vam decidir ocupar, posaré l'exemple, deien, hòstia, planteges a la Sandra l'ocupació de la capella. Mira, l'ocupem als anarcos, que tothom entendrà, si va bé, ja veuràs com tothom s'apuntarà, i si va malament, és compara de los radicales. Et poso un exemple, l'Anna, que és la directora del CAP, que és una senyora, tal, el seu fill...